els punts de l'Assemblea de Catalunya jo diria que són actuals perquè en aquell moment era la reivindicació de les llibertats socials i polítiques, jo diria que encara que no a la plenitud, que això està aconseguit, era l'amnistia pels presos polítics de la dictadura, ara en parlarem, i un altre punt era el restabliment a Catalunya de l'Estatut de 1932 amb totes les institucions implícites com a pas previ al dret d'autodeterminació. Jo sí que li veig certes similituds a l'Assemblea actual, a l'Assemblea Nacional actual. Home, li veig similituds amb això que dieu. L'Assemblea de Catalunya va poder sortir a l'estranger, i nosaltres també ara hem tingut que fer-la grossa una mani d'1,5 milió i ara la cadena per sortir també i que sàpiga una aspiració d'una part molt important, jo crec que majoritària del poble de Catalunya, perquè aquí ja, clar que diuen, a Madrid diuen que eren figurants, quasi tots, jo dic, doncs quina feina van tenir, no? Clar, com diuen aquestes barbaritats, però quan obres una tele i diuen que saben que eren figurants, bueno, és que ja hem arribat a la bogeria, no? Però sí que jo voldria refermar absolutament les paraules del Ramon quan parlava de la unitat. Ara, l'Assemblea d'acord, no serà l'altre, la unitat allà tampoc hi era tant, però allà la unitat, o sigui, hi havia unitat per voler la democràcia. I ara a l'Assemblea és pel dret a decidir. Fins i tot jo ja no diria que per la independència. És evident que molts dels que volem el dret a decidir volem la independència. Jo, ja fa molts anys, no d'ara. Però que és importantíssim per tantes i tantes coses del nostre país el dret a decidir, que jo crec que és la cosa que ens uneix, no? I jo crec que em felicito de ser catalana perquè sincerament l'hem feta grossa, perquè ara quan veus com se'n parla aquí, com se'n parla allà, dius per fi doncs se n'està parlant i ja quan et veuen per aquests mons viatges, no sé si et passa a tu, ja no tens que explicar, vostè és espanyola i tens que explicar tot allò, bueno, el Barça, Catalunya, per no dir el que no vols dir, i llavors ara dius ets catalana i et pregunten, però escolti, ja s'han assabentat, no? I jo crec que en aquest sentit sí que ho recordo molt, però al veure, la pregunta teva era això, l'assemblea era lògic que en el moment es dissolgués. Va doldre, sí, però què feia l'assemblea i el Parlament i tot, m'entens? I en canvi potser l'Assemblea Nacional ara potser també es pot dissoldre el dia que tinguem el dret a decidir. De moment diuen que són 4 gats però no ens deixen votar. I clar, jo crec que això s'ha fet molt majoritari. La gent vol votar i volem votar, i ja volem el que votem, però volem votar i ens estem fins als nassos aquesta història. És evident que la consecució de les llibertats, l'amnistia i la democràcia, amnistia, com tu deia molt bé la Magda, nosaltres dèiem pels presos polítics, després a les Corts, i jo no me'n desdic, jo personalment, no sé què opinaran els meus companys, es fa una llei i s'amnistien a tots, els torturadors també, ja ho saps. Però és que, per fer un símil, Espanya surt d'una guerra civil, no d'un cop d'estat com Argentina. Jo, per tant, jo estic a favor i continuo pensant que va estar molt bé la llei d'amnistia. De quin any és, Magda? 77. Del 77, i no me'n desdic de res i crec que va ser el més encertat que es va fer, tot i que vam amnistiar els torturadors, ja ho sé, i que el cos judicial no va canviar, ja ho sé, però era el preu de la llibertat i la democràcia. Llavors, ha assolit llibertats i democràcia, evidentment, amb la gana de democràcia s'imposa el que la gent expressi el que vol i s'imposa la presència dels partits. I el PSUC apareix, la legalitat, el Pujol fa conversió... És a dir, no hi havia altra sortida, encara que va doldre. Jo recordo que els companys i els amics de l'Assemblea dolia veure que allò s'acabava, però és que era tan fort el que s'oferia al davant que era absolutament obligat. És a dir, s'havia d'anar a on li semblés i a la primera contesa electoral. L'estat espanyol és un estat que està caient. Ara, l'Assemblea Nacional Catalana és infinitament més gran i més forta que l'Assemblea de Catalunya. No és el mateix, estic totalment d'acord amb ell. És un moviment d'un sol objectiu, és un moviment social d'un sol objectiu. No és un moviment sociopolític com era l'Assemblea, que parlàvem des de drets socials, drets de la dona, amnistia, sí, amnistia no, fins on la fem. És a dir, fèiem ja política dins de l'Assemblea. A l'Assemblea Nacional Catalana es fa una reivindicació importantíssima, però puntual i única. Però què té al davant? Té també un estat caduc i un estat feble? Jo crec que aquí ens equivoquem o s'equivoquen els que creuen això. Jo no ho crec. Per què? Perquè és veritat que l'estat espanyol ara porta, a més amb la crisi econòmica que patim tots, un mal govern brutal. AVE, ANT4, les 5 autopistes radials de Madrid quebrades, els Jocs Olímpics, el que vulguin. Podem fer la llista del fracàs d'aquest capitalisme parasitari del govern espanyol i que s'aprofita dels calés catalans, el que vulguin.
I això és veritat, aquest mal governo de l'élite política madrilenya o de la majoria política que governa l'estat espanyol. Però al costat d'això tenim un estat que és un estat democràtic, amb una Constitució que va votar tothom, que jo vaig votar, que la Magda va votar, que a Catalunya vam ser els que vam votar més i que jo me la continuo considerant meva. La Constitució aquesta no és dels espanyols, és meva i és dels catalans també, perquè la vam fer nosaltres i es va fer com es va fer perquè nosaltres hi érem. Per tant, jo no estic disposat a que em prenguin la part que em toca, personal i política, amb tots els companys, amb totes les forces, de la Constitució espanyola que va aportar Catalunya, que jo crec que hi va aportar moltíssim. Llavors tenim un estat democràtic, un estat que desgraciadament, i aquí vam estar junts altre cop, va estar a l'OTAN, encara que dèiem que no, però estem a l'OTAN, estem a la Unió Europea, estem a la zona euro, estem en un món globalitzat, integrats i dependents del que volen els banquers i les multinacionals. Per tant, estem davant d'una... És la quarta economia de la zona euro, Espanya, amb Catalunya dins, però és la quarta economia, Alemanya, França, Itàlia, Espanya. Aleshores, no estem davant d'un estat feble, ni molt menys. Per tant, jo he volgut fer aquest matís a lo que heu dit vosaltres, perquè estan d'acord amb tot el que heu dit vosaltres, tots tenim al cap el que està passant a casa nostra cada dia, la via encara la tenim al cap, encara la tenim als ulls i l'hem vist, però esclar, de cara a com hem d'anar cap endavant, jo recomanaria dues coses. Una, tornar a la unitat de l'Assemblea de Catalunya. Sense unitat no anirem enlloc. Opinió personal meva. Puc equivocar. Però si volem fer com a les carreres ciclistes, que el pilot, no sé com es diu en català, el pelotón, si hi ha una escapada del pelotón per fer el turmalet, no arribaran al turmalet els de l'escapada. O arriba tot el pelotón, o tot el pilot, o com es digui en català, o no hi arribarem. Aquesta és la meva opinió. Per tant, s'ha de retornar a la unitat, o a la màxima unitat possible, perquè si no, tot i la gentada de la via, no crec que hi hagi prou força, perquè no estem davant del mateix estat. I fujo de les valoracions, que tenim raó tota, que ens foten, d'acord, que estaríem millor, d'acord, però això són valoracions sentimentals, valoracions, perdonin la redundància, aquí acabo, valoracions valoratives. Això no és política, la política és correlació de forces. Tinc prou força per aconseguir el que vull? Som prous per aconseguir el que volem? Sí o no? Perquè si no som prous i volem aconseguir-ho i ho perdem, serà pitjor. I jo crec que sense unitat no tenim encara la força per al que alguns somien. Mirin, l'Assemblea de Catalunya va sorgir en un moment de clandestinitat, de sense institucions, sense partits polítics o partits polítics a la clandestinitat. L'Assemblea Nacional sorgeix en una època molt determinada en què tenim institucions, tenim president, tenim Consell Executiu, tenim els nostres partits polítics, tenim totes les nostres institucions. Per la qual cosa, el primer que té l'Assemblea Nacional és sentit del ridícul. I tot el contrari de ser gent que fem volar coloms, amb tot el respecte per l'Àngel Colom. No volem de cap de les maneres, sinó simplement, fixin-s'hi vostès, i aquest llibre ho explica bé, hi va haver 3 persones, el 01, el 02 i el 03, que sense utilitzar els seus noms, jo en aquells moments era el 01, doncs ens va tocar, a mi em va tocar 01 perquè era ja un dels de l'Assemblea de Catalunya anterior, anem començar a pensar que aquí això havia tocat sostre. I anem començar a captar que hi havia una gran desafecció cap als partits polítics, cap a la corrupció, i la gent estava fart de promeses, etc. I estaven en contra de tots els partits, fins a l'extrem que nosaltres, el que els dèiem constantment és que nosaltres defensàvem les institucions i els partits polítics, que no s'enganyessin. Però sí que era possible, i era potser necessari, que algú fes una empenta. Per què? Perquè hi ha una cosa que no ens ha dit el company, que és a dir, aquesta Constitució, que aquí es va votar pel 90%, ara hi ha un 56% de la gent que està en aquest país que no la va votar. Que no la va votar. I a més, hi ha una altra cosa. Hi ha una generació que està entre els 30 i els 50 anys que no ha viscut el franquisme, les pors, els tics, les maneres de fer del franquisme.
i que està en llibertat. És una generació de la llibertat. I ja no entenen el per què no poden ser lliures. I això s'estén a tot el país, des d'un camperol a un enginyer de telecomunicacions. Aquesta és la nova generació. Aquesta és la gent que ha impressionat els serveis d'intel·ligència de diferents països. Quan han vist aquests nois i aquestes noies amb el seu cotxet, amb els seus nens a sobre, aquesta és la generació que ha emergit en aquest país i que ha dit prou. Perquè jo no vull pel meu net, que és una de les il·lusions grans que he tingut últimament de tenir un net, doncs que hagi d'estar tota la punyetera vida dient que vol ser català, que vol l'escola en català. I normal, com un nen noruec, com un nen holandès, com un nen de... Vol ser lliure, que sigui un tio normal, que es dediqui a fer altres coses, que no faci com el seu avi, tota la punyetera vida, 50 anys, doncs lluitant i fent clandestinitat. N'estem farts. Volem ser lliures i res més, i bons veïns d'Espanya. I això és l'eina que ha funcionat a l'Assemblea Nacional. I això és totes aquelles famílies que vostès veien l'altre dia, l'avi, el net, tots junts i tots sum. Aquesta és la suma. Això és el que no entenen els buròcrates de molts dels nostres partits que respectem, i nosaltres l'endemà mateix de que hi hagi un procés, dissoldrem l'Assemblea, perquè no caurem amb les tentacions del passat. L'Assemblea té aquest sentit, i la Carme, que avui ho porta i que està al front, té aquesta imatge clara. Com ho ha sabut fer la Muriel Casals, que s'ha posat al front d'unes taranyines que amb Jordi Porta anem treure, i ella va agafar la segona sense taranyines ja de l'Òmnium Cultural, i hem hagut un gran moviment. I això és el que els partits es foten neguitosos. I després ens hem trobat, i perdoni l'expressió amb tots els respectes, amb un noi, president de la Generalitat, que no venia d'aquest món. No venia del món de l'independentisme. Jo el respeto molt. No venia. I s'hi ha trobat. I per això també és bo. També és bo que aquesta gent del que representa el nostre president actual també s'hi ha posat. Aquell noi que explica la Pilar Rahola, doncs que se n'anava corrents a casa seva quan veia una manifestació. I, escolta, se n'anava a casa seva, avui presideix la Generalitat i avui està aquí. Perquè el que sigui sec, que se'n vagi a la 11. El país ha canviat. I nosaltres el que no podem seguir és que aquesta gent que reuneix a prop d'aquí, el Círculo Eqüestre, o aquests que han fotut el gran negoci del puente aeri durant anys, o aquests que han viscut del cuento de Madrid i d'Espanya i del negoci d'Espanya, impedeixin que aquest país vagi endavant. I l'endemà, una gran il·lusió, un treball conjunt amb Espanya, amb França, en tots els països que tinguem a l'entorn. Però la marxa cap a la independència és imparable, vulguin o no vulguin. I si algun dia, que jo crec que no, i això diuen que en soc un expert, s'intenta fer alguna operació tipus segle XIX o segle XX per part de l'Estat, aquell dia haurem guanyat. Ho sàpiguen. Que si foten alguna intervenció del tipus que sigui, aquell dia hem guanyat. Perquè aquestes generacions noves no ho toleraran. I això i Europa no ho tolerarà. I sàpiguen que una cosa és el que diuen els ambaixadors. Doncs quan te reuneixes amb ells, alguns ambaixadors d'alguns països, trobes aquí a Barcelona, i naturalment què diran ells? Diran que no, que escolls d'Espanya i que no volen que... Ara, sap què et diuen al final, la majoria d'ells, algun que altre no? Sí, però escolti, l'endemà parlarem, perquè el port de Barcelona i el port de Tarragona són molt interessants. Vull dir, escolti, els països són molt... Els estats van pels seus propis interessos. I a més, que no havíem dit que anàvem a una Europa oberta, una Europa que tots hi érem. Doncs nosaltres, escolti, som aquí i volem fer això. Simplement això, sense por, és l'hora d'anar endavant. I jo crec que la gran victòria que ha tingut l'Assemblea Nacional amb aquesta és que no hi ha hagut castes. Fixi's vostès, jo els acabo d'explicar un secret. Nosaltres hasta utilitzàvem un número perquè no se sapigués el nostre nom, perquè sabíem que la gent n'estava fart de dirigents, dirigentets, històries d'aquest tipus, dels partits, etc., les barallades entre ells, i per això anem a crear aquesta estructura, que ara hi hem posat la Carme al front, però que no si d'alguna manera tu aquella barallada amb un i l'altre, anem a tenir uns problemes, com se'n recorden vostès a la segona assemblea, que anem a tenir uns problemes també a l'assemblea, i anem a tallar caps, que va ser molt vàlid, vull dir, i ara crec que és el moment. I al costat dels nostres partits, al costat de les nostres institucions, al costat del nostre president. No estem en contra de ningú i al costat de tots aquests. I demanaríem al Partit Socialista, que és molt important per a aquest país, que s'unís,
i que treballés. I perquè el ridícul del Navarro i el ridícul encara més d'aquest altre portaveu explicant que el de Granada era més que la independència, ja era realment, em sap greu perquè jo soc molt amic de molts dirigents socialistes, vaig treballar amb en Joaquim Nadal al govern de la Generalitat i realment aquesta gent, sort que aquesta gent ja ha fet un pas i l'està fent. Vull dir, jo crec que aquest és un gran canvi que hem de fer i la unitat que em diu l'amic i company de la taula, la unitat sí, esclar que sí, però la unitat per anar endavant, per seguir a la rèmora del que ens ha representat això, amb un estat que no ens entén i que després al cap de 50 anys encara estem reclamant que si el català, que si això, que si ara TV3, escolti, però què s'han cregut? Què és això? No n'estan farts vostès ja? Jo vull ser normal, no nacionalista, n'estic fart de ser nacionalista.